Bona tarda, des de Movem Roquetes vos volem fer una miqueta de resum del que ha sigut el ple d'avui del mes de juliol. Hi ha hagut diferents punts que s'havien d'aprovar, destacarem per damunt una miqueta els més importants. El primer ha sigut el segon punt, on hi ha hagut una moció de suport a les energies renovables i per la implantació de criteris d'integració paisatgística, protecció agrícola i d'equilibri territorial al decret 16/2019. Este decret ve a parlar de la llibertat que es dona a l'hora de poder instal·lar parcs eòlics al que és Catalunya. Pel que defensem a Movem Terres de l'Ebre, a la Terra Alta mostrem en què hi ha sorpreses de quan en quan apareix alguna empresa que ha aconseguit la concessió per poder fer una instal·lació de parcs eòlics sense que els municipis, ni les entitats, ni ningú d'aquesta zona i dels territoris implicats pugui dir res. En aquest sentit, donem suport a aquestes energies renovables, però que s'hagin d'implementar aquests criteris que ajudin a protegir els nostres paisatges. L'altra de les mocions que avui s'ha aprovat, que ha aprovat també el grup de Movem Roquetes, ha sigut la moció per la neteja dels solars i finques urbanes al nostre municipi, que presentava el grup de Ciudadanos. En aquest cas, hem donat suport, creiem que a tot el municipi de Roquetes, a tot el territori que tenim, s'ha de tenir cura per aquests espais on van creixent lliurement les males herbes i acaben sent un focus d'infeccions, d'insectes, d'animals, i que és un risc d'incendis, en el qual, des de Movem Roquetes, hem demanat també a l'equip de govern que es pugui crear un pla d'actuació, ni que sigui via anual, per a aquesta neteja tant dels solars com dels camins que tenim al nostre terme, i que també es faci una aposta per un banc de terres on se pugui donar l'oportunitat a la gent que vulgui treballar a les terres que estan ermes, que es pugui afavorir la pastura de les terres, sobretot a les zones properes al Parc Natural dels Ports, i que es pugui aprofitar també aquests espais per poder col·locar horts solars reivindicant l'anterior moció. La tercera de les mocions que també hem donat suport ha sigut la moció de posicionament en contra a la pròrroga o a l'ampliació de les concessions de les autopistes AP2 i A7. Des de Movem Terres de l'Ebre defensem que les nostres carreteres han d'estar lliures d'aquests peatges. Des de Terres de l'Ebre sempre ens hem sentit perjudicats en quan ens ha tocat pagar autopistes, i ara que s'ha alliberat el pagament de l'autopista fins a la zona de Cambrils, ens trobem que a partir d'allí ja ens torna a tocar a pagar i es vol prorrogar aquest pagament. Si volem que les Terres de l'Ebre puguen créixer, necessitem que s'acabi aquest pagament i s'acaben aquestes concessions. I l'última de les mocions que també, o en aquest cas manifest que ens hem adherit, ha sigut el manifest institucional de les Terres de l'Ebre front al trasbassament a Santander. En l'anterior ple vam ser Movem Roquetes qui vam presentar una moció en contra d'aquest trasbassament de l'aigua de l'Ebre a la ciutat de Santander per un cabal de 4,99, és a dir, dintre dels límits permesos per la normativa, és a dir, és un trasbassament encobert. Creiem que el delta s'ha de protegir, i per protegir-lo s'ha de protegir començant des del cabal mínim del nostre riu. No podem demanar que salven el delta si no protegim l'aigua del nostre riu. En aquest sentit, des de Movem Roquetes i com a representants de Movem Terres de l'Ebre, sempre protegirem els interessos de les nostres Terres de l'Ebre. No res més. Dir a tots els nostres ciutadans, els nostres veïns, que passen un bon estiu, i sobretot lamentar les famílies que es troben ara en les infeccions, la gent que té malalts per culpa del Covid, i que esperem que entre tots puguem solucionar. Demanar a tothom que ens seguim posant la mascareta, que mantinguem les distàncies de seguretat, que tots arrimem el colze per a que puguem acabar d'una vegada en aquesta pandèmia i que no tinguéssim que lamentar més pèrdues a Roquetes. Moltes gràcies.